Continua 7 dies el programa del Nou TV que els acompanya cada setmana i que ja saben que també ens poden seguir a través de la ràdio, per això mitja hora més tard. Bé, entrem ara ja a la darrera part del programa i tal com hem pogut veure abans de la pausa publicitària, parlem amb el nostre proper convidat, que és el professor Llorenç Soldevila, parlarem de la geografia literària dels Països Catalans. Qualsevol indret dels Països Catalans és susceptible que hagi estat descrit per un escriptor català. Trobar-lo i connectar-ho és la feina que fa el professor de la Universitat de Vic i doctor en Filologia Catalana, Llorenç Soldevila. Ara publica el 4º volum dedicat a les comarques gironines i aplega 700 llocs literaris amb textos de més de 200 escriptors. Llorenç Soldevila, molt bona nit i benvingut als 7 dies. Molt bona nit. Bé, en quina situació es troba actualment la geografia literària dels Països Catalans? Bé, doncs, aquest volum és el 7è de la col·lecció. La col·lecció n'ha de tenir 11 i ja estic treballant en el 8è, que és el dedicat a les Illes Balears i Pitiüses. Però al començament no parlaven de 10 llibres? Sí, parlàvem de 10 llibres perquè jo no era conscient que Barcelona donaria per 3 volums i, a més, en aquell moment jo no tenia tampoc decidit fer un 11è volum que es titularà Universos literaris, que és com una cluenda molt personal. És a dir, en aquest volum hi haurà els 60 espais geogràfics dels Països Catalans que per mi han estat, no diria més ben literaturitzats, però són els que a mi m'han interessat més. 11 volums i, a més, una pàgina web que en aquests moments ja és activa, ja fa un temps que és activa. Sí, és activa des del 2009, que actualitza, corregeix i amplia els continguts dels llibres, perquè, esclar, els llibres tenen un temps i després, evidentment, són depassats per noves descobertes o noves necessitats. A la pàgina web, en aquests moments, hi ha uns 3.000 llocs literaris amb a prop de 4.000 textos i estem parlant d'unes 35.000 fotografies i uns 600 autors. Sort que la capacitat dels servidors ara és gran, eh? Sort n'hi ha, perquè si no, 20 anys enrere era impossible. Era impossible fer una feina d'aquest tipus, sí. Com se li va ocórrer posar-se a fer una feina tan ingent? Bé, surt de la necessitat meva de fer de mestre. És a dir, jo he estat molts anys a l'institut i més o menys a finals de la dècada dels 70 em vaig adonar que jo no podia seguir ensenyant, que no és el terme potser adequat, en tot cas, fent descobrir la literatura als meus alumnes sense sortir de l'aula. I llavors vaig començar a practicar les rutes literàries i em vaig adonar que això era molt efectiu. De manera que aleshores i ara, que també les practico a la Universitat de Vic, perquè els alumnes de primer, a qui jo faig classe cada any, els faig fer una ruta de Vic a la carta, perquè descobreixin el primer any a quina ciutat passaran 4 anys formant-se, no? Em vaig adonar que era molt efectiu, això. És a dir, que textos que a l'aula potser podien dir poca cosa, posats i confrontats amb espais geogràfics pretèrits, desapareguts o no, o transformats, això era d'una efectivitat absoluta. Fins al punt que això que deia, jo encara em trobo alumnes de fa 30 anys i ja són pares de família, que diuen: te'n recordes el dia que a Pals feia aquella tramuntana i vam llegir aquell text de Pla a tal lloc? O aquí a Vic, molts alumnes que em diuen, potser exageren la nota, però alguna sinceritat deu tenir, de tot el que vaig fer a la Universitat de Vic, del que me'n recordo és el dia de la ruta. El dia de la ruta. Sí. I una de les primeres rutes que va fer amb els alumnes de l'Institut de Terrassa va ser la ruta verdegariana. Verdegariana, sí, que va ser tot un repte. Això era l'any 77, eh? 77, perquè jo en aquell moment havia descobert Verdaguer. I llavors, com que el tenia a flor de pell, vaig voler transmetre el que jo pensava que podia transmetre als alumnes. Jo no Verdaguer, perquè Verdaguer segueix transmetent. El que passa és que estem carregats de prejudicis, tots plegats. En el cas de Verdaguer? Sí, i en molts altres casos, clar. És a dir, si un autor ideològicament no és de la teva virada, evidentment hi ha molta gent que ja el desplaça. Quan jo crec que en les obres artístiques i les literàries, en aquest cas, no s'hi ha d'anar a buscar similituds ideològiques, perquè això és empobridor, sinó tot allò que ideològicament aquests autors en els seus textos et poden donar per obrir tu mentalment la visió del món passat, present i futur. Però hi ha autors que la gent se'ls apropia. Sí, també. I se l'apropien d'un cantó i els a l'altre, no? Sí. Per exemple, això ha passat amb Jaume Balmes, per exemple. Sí.
Clar, els autors que cauen en mans de determinades ideologies dretanes o esquerranes, de moment els fan un favor, per dir-ho d'alguna manera. A la llarga jo crec que no, perquè els marquen ideològicament de manera que la seva aportació social, literària, és menystinguda per això, per la predominància d'una ideologia. La geografia el que pretén és situar geogràficament els autors i les seves obres. Sí, em va costar molt arribar on he arribat ara, perquè jo veia que crear llocs literaris sense una certa, diguem-ne, acotació era molt perillós. Llavors jo vaig arribar-me a fer a mi 10 tipologies o marques literàries i sobre aquestes 10 marques he anat creant llocs literaris. De manera que, evidentment, una font pot ser lloc literari, la casa on va néixer un autor també, però esclar, una discoteca ho pot ser com una ermita o un santuari. I ho pot ser Mercabarna o l'aeroport del Prat. Tot està en funció que algun autor, rellevant o no, hi hagi emmarcat part de la seva obra literària. Per tant, podem dir que és un híbrid entre guia de viatge, repertori de textos i localitzacions. Sí, jo encara afegiria més, perquè me n'estic adonant, i amb això no vull crear mèrits ni demèrits el que estem dient, no? És tot això, és una antologia de textos, és una cartografia del país en un moment determinat, és un acte notarial de com el país paisatgísticament i culturalment estava a començaments del segle XX, és un assaig perquè, evidentment, en la tria, que no és sectària, perquè, és a dir, si es repassen els autors que he posat, van d'autors com Jaume Balmes, per entendre'ns, fins a autors que es podrien considerar progressistes d'esquerra i fins i tot algun revolucionari, el que pretén és no ser sectari i aleshores això fa que, d'alguna manera, en els textos, en els llocs, o en la manera com jo presento el lloc, perquè tots els llocs tenen un davantal que contextualitza l'autor, el perquè de la tria. Aquí, esclar, jo hi evoco molta opinió. No directament, però indirectament sí, clar. També en la tria dels llocs hi ha opinió, o hi ha criteri, això també. Per tant, jo crec que va molt més enllà, clar. I a més, per mi té un altre valor, ja en aquests moments on som ara ja del 7è volum, és que una cosa que potser hipotèticament podia ser, però que jo no l'havia comprovada, és que el país es pot vertebrar per la llengua, la literatura, el patrimoni i la cultura. Es pot vertebrar? Sí, sí, clar. És el que em penso... Vertebrar i connectar, no? Sí, és el que penso que modestament estic fent jo. És a dir, els polítics fan la seva feina, a vegades ben feta, a vegades mal feta, i a vegades no la fan, a favor d'un país que constituïm 12 milions o 11 milions d'habitants, no? Però, esclar, el fet que jo pugui posar un poema de Costa i Llobera en el pati de l'Ajuntament de Tarragona homenatjant Jaume I, aquesta interrelació, o que en Joan Daniel Bassanov de Perpinyà pugui descriure com és Sant Llorenç de la Muga, o que Teodor Llorente a Poblet i a Santes Creus, perquè hi va anar, o el mateix Vicent Andrés Estellers que tingui un poema dedicat a Begur o un poema dedicat a Blanes, tot això demostra que no som uns països impermeables, malgrat que des de fora volen que sigui així. Som uns països que des de l'edat mitjana fins ara hem tingut unes connexions basades sobretot identitàries en la llengua i la cultura, i més específicament en aquest cas la literatura. Països catalans. Països catalans. Evidentment, no només que si volem dir països valencians, a mi m'és igual. És a dir, el nom no fa la cosa. Jo sempre que vaig a València dic que sóc un valencià del nord. És evident, jo puc ser un valencià del nord i evidentment no em cau cap anell. Per tant, podem dir que una de les pretensions d'aquesta magna obra és que es conegui el país a través de la literatura. Sí, sí, sí. I sobretot que la gent arreli a partir de la literatura i de les propostes de jocs literaris en un territori que a vegades desconeix, moltes vegades desconeix. L'experiència. Cada any no falla. A primer curs de qualsevol grau dels que faig hi ha gent de Vic, alumnes de Vic. I diuen, si jo soc de Vic i acabem la ruta i em van, alguns no, però els que són més sincers i més responsables venen i em diuen, Llorenç, avui m'has descobert racons de Vic
que havia passat 1000 vegades i que no me n'havia donat que tenien la importància que tenen. Clar, això em dona forces a continuar, perquè de vegades aquest curs mateix he fet 8 rutes de Vic a la carta. 8 rutes. A 3 graus sota zero al matí, a vegades amb boira. I llavors, esclar, És el que té aquesta ciutat. hi ha dies que quan acabes dius, escolta, vols dir que cal fer tot això? És a dir, estem a l'aula i fem feina a l'aula, però jo penso que realment incideix molt positivament en els alumnes. Aquestes rutes segur que el que fan és fixar en la memòria de l'alumne allò que dit a l'aula segurament no tindria tanta potència, no? I tant. És a dir, jo m'he sorprès com aquest curs, però el curs passat, hi ha alumnes que trien textos de Jaume Balmes. I els he preguntat per què has triat aquest text. I llavors, molt elementalment, et donen arguments. Perquè van visitar la Casa Balmes, per exemple. Per exemple, o perquè al Parc Jaume Balmes hi ha un text que ell es declara una persona que mai ha estat comprada per diners. Clar, tot això són temes també molt actuals. Balmes és passat, però no té per què no poder ser també present en la formació dels nostres alumnes. I fins quan entren autors en aquesta geografia? Bé, és a dir, també havia pensat acabar el 2000, però del 2000 ençà han sortit obres tan interessants i algunes que m'omplien llacunes territorials molt importants que la temptació ha estat inevitable. I aleshores el que sí he fet és triar els autors i les obres més actuals que a mi també m'han interessat, perquè en aquests moments s'edita, es publica tanta cosa que evidentment jo no puc seguir-ho tot. I com s'aconsegueix trobar les dades concretes dels llocs, de les poesies, de les persones, etc.? Bé, això és la recerca autèntica que faig, si és que serveix de dir que és una recerca, no? A vegades ho trobes fàcilment, a vegades has d'anar molt enllà, per exemple, concretament, amb un autor que ha sortit en aquest volum, que va marxar abans de la guerra als Estats Units i va tornar aquí als anys 90 per morir-hi, jo tenia un text que m'interessava molt, doncs va costar molt de trobar quin any mor, on havia nascut, però ens en vam sortir. I llavors a vegades fas de Sherlock Holmes. Però bé, amb això també penso que a la xarxa estem deixant un patrimoni literari escrit que no teníem. O sigui, de vegades els alumnes posen un nom i el primer que surt és Endrets.cat. Vol dir que si Endrets.cat no hagués parlat... Endrets.cat és el nom de la pàgina web, que no ho havíem dit. Sí, bueno, no ho hem dit. Endrets.cat no hagués treballat aquell autor no existiria, o aquell text no existiria. Per tant, jo crec que serà útil per la gent que vindrà després. I en aquesta obra no hi faltarà cap clàssic dels Països Catalans? No. Bueno, ara dic un no molt, però fixi-se bé en un exemple, no? Hi ha autors com Carles Riba, que són, i poso l'exemple de Riba, que és un gran poeta i un gran assagista i un gran crític, que esclar no van fer una literatura lligada al territori. I en canvi van fer una literatura molt simbòlica, molt conceptual, però bé, en algun lloc o altre aconsegueixo lligar el text, algun text seu, amb el territori. Per exemple, en Pous i Pagès, que era d'Avinyonet, doncs a la casa vaig posar un fragment de Riba molt lúcid en què feia el perfil, el retrat d'en Puig i el Pous i Pagès. Pous i Pagès, sí. Sí. Clar, llavors també en algun altre lloc hi ha una tanca a Poblet de Riba, una tanca que diu tantes coses com que això, que som un país de tres... És a dir, els Països Catalans no ho diu, però bé dir-ho, no? Per tant, bé, és a dir, me'n vaig sortint. I quan té previst acabar-ho? A veure, si Déu no em mata ni cap boig, que tot pot passar. Esperem que no. Esperem que no, ho desitgem. Jo tinc ara els 4 volums que falten, treure'n un cada any, i per tant acabar al desembre del 2020. El volum 11. 2020. Des que van començar, abans parlàvem de la pàgina web, des que van començar fins ara, les tecnologies de la informació i la comunicació han evolucionat moltíssim. Sí. Sort n'hi ha hagut, no? Sort n'hi ha, sí. I això m'ha incentivat molt. És a dir, jo sempre poso l'exemple que jo vaig començar a aprendre a escriure
fent-me la tinta en el tinter i amb una ploma, etc., de les que feia segles que funcionaven. I, per tant, Però fent la tinta i tot el tinter o portant-la ja feta? No, la pols, posàvem aigua i la fèiem, no? I esclar, ho dic perquè aquest és l'origen del qual jo vinc formativament i en canvi ara estic molt content de poder compartir amb els meus alumnes capacitats digitals que mai ningú m'havia ensenyat, però precisament el repte d'estar al nivell del que exigeix l'ensenyament en aquests moments m'esperona. Ja ho dic, vaig néixer massa d'hora perquè ara la quantitat de perspectives que teniu al davant és enorme. Tot molt bé, professor Llorenç Soldevila, moltes gràcies per haver estat aquí al programa i l'enhorabona per aquesta obra, que ho hem dit al començament, ingent. Gràcies a vosaltres. Molt amable. Gràcies. Bé, nosaltres arribem al final del programa d'avui, que com han pogut veure hem comptat amb la presència de Marta Rovira, que és secretària general d'Esquerra Republicana. Amb ella hem parlat dels pressupostos de la Generalitat i també del referèndum. També ha vingut als 7 dies Julio Rodríguez, que és general de l'Exèrcit, va ser cap de l'Estat Major i ara és, en fi, militant de Podemos i va participar a les últimes eleccions com a candidat. També ha vingut al programa Josep Puig, que és enginyer industrial, amb ell hem parlat de la factura de la llum, una cosa que costa d'entendre, ens n'ha explicat alguna cosa. I finalment, com acaben de veure, ens ha acompanyat el professor Llorenç Soldevila, amb qui hem parlat d'aquesta obra, aquesta geografia literària dels països catalans que està en construcció. Això és tot per aquesta setmana. Nosaltres d'aquí 7 dies hi tornarem. Que tinguin molt bona setmana i bona nit. Mafesa, tot en ferro. Disposem d'una àmplia gamma de productes fèrrics amb disponibilitat immediata a qualsevol punt de Catalunya. Elaborem ferralla per la construcció i, a més, li oferim un servei de tall amb maquinària d'última tecnologia, làser i plasma d'alta definició. Consulti el centre més proper a www.mafesa.com. Mafesa, tot en ferro. Mafesa us ha ofert aquest espai.